l'interior de la Marina. Pobles xicotets, on pots eixir a passejar i veure els núvols, el silenci, les muntanyes. I així passa la vida. I a més de la vida, passa algú que també veu els núvols i el silenci, però que en compte de muntanyes veu edificis i passa l'ordre de tallar els arbres i plantar cases. Però la gent del poble, que vivia molt tranquil·la, diu que per ahí no passen i trenca el silenci i crida al cel. I els crits arriben a Europa, que venen a veure què passa, i els diu als que manen que s'han passat 3 pobles i que això no és pla. I ara el poble, a més de tranquil i preciós, és un exemple de resistència que pots estudiar en silenci, mentre tens el cap, per exemple, als núvols.